presento un treball, sobretot de columna, per intentar alleugerir una miqueta tots aquests dolors que acabem tenint de tota la zona dorsal, peralta, zona lumbar. Els exercicis que us presento són per intentar alleugerir totes aquestes molèsties, per reforçar i estirar una miqueta la columna. Anem allà, comencem a poquet. Ens anem a col·locar en quadrupèdia. Començarem col·locant-nos de quadrupèdia. La quadrupèdia és aquella posició on les meves mans i els meus genolls han de dibuixar un rectangle al terra. I a poquet des d'aquí, sense que se'ns dobleguin els colzes, buscarem portar el pit cap al terra i les escàpules cap al sostre. El pit va a buscar el terra, les meves escàpules s'apropen. Aquí, el pit s'allunya del terra i les meves escàpules es separen. És com si s'obrissin cap als exteriors. Baixarem i pujarem. Anirem buscant aquest moviment d'avantversió i de retroversió d'escàpules. Fixeu-vos bé que el vostre cap no hagi caigut, que estigui amb la vostra columna. Agafo aire quan el pit va cap al terra, deixem-ne l'aire quan arrodonim, com si volguéssim fer una gepa a la nostra zona dorsal, tan sols a la part més alta. Molt bé, ens quedarem aquí i des d'aquí anirem a allargar un braç al davant, el tornarem al lloc. Arrossego la mà pel terra per col·locar el braç a l'alçada de l'orella. Intenta mantenir la columna ben forta, el teu abdominal ben fort, la columna ben forta perquè no se't mogui. I anem allargant una i l'altra. Recorda que si et molesten molt els canells, si veus que et molesten molt els canells, sempre tens l'opció de fer el mateix moviment amb el braç. Amb el colze al terra i allargar el braç al davant. Busqueu aquesta opció, si és el vostre cas. Anirem a fer el mateix, busquem les extremitats inferiors. Allarguem. I recollim. El meu genoll, el meu peu s'arrossega pel terra i quan ja no pot tocar més pel terra és quan s'eleva. Busquem sempre al darrere. Mai busco el sostre, busco allargar al darrere. I imagineu que ens agafen de dalt de tot de la cuixa, des de l'os, des del fèmur, i ens estiren la cama endarrere, com si se la volguessin arrencar de la nostra pelvis. I ara anem canviant, una i l'altra. Fixa-t'hi bé, abdomen fort, esquena forta, no me'n vaig d'un costat a l'altre, simplement allargo. Ahí està. Així vas bé. Una més. Perfecte. A poquet anirem a baix a seure. I ens tornarem a aixecar. Traurem el pit en fora, el glutis en fora, culet en fora, i des d'aquí m'arrodoneixo, busco fer una gepa exagerada per deixar-me caure damunt dels meus talons. I torno a sortir, agafo aire, miro endavant, culet enrere, enfonso el glutis, activo la part baixa, et deixes caure, arrodonim. Inspiro a dalt, exhalo a baix. Agafem aire al pujar. Mirem una miqueta la diagonal al davant. Miro els meus peus.
I última vegada, arrudo una gran, busca fer una gepa ben exagerada i quedes, allargues els braços. Tornarem al sostre, mantenim la posició i a poquet el que farem és obrir una miqueta els braços. Avança les mans, si et molesta molt els canells, avança-les més endavant i ja anem a obrir. Vull que em miris a mi, vull que et giris, que sigui el teu pit el que em miri a mi. I tornem al lloc. I obres, agafes aire i deixes anar al lloc. I obrim, girem. Vull que penseu en girar el tronc. No és el braç el que va al darrere, és el meu tronc el que gira. Torno al lloc. Obrim ben gran. Agafo aire baix. Pots agafar aire aquí dalt si vols quan no obres. Deixa anar l'aire al baixar. Una vegada més. I pararem els sos aquí baix. Seguim a poquet, fixa-t'hi. Amago la meva pelvis, la torno al lloc. Vull que la part alta no se us mogui i és de la cintura en avall que m'estic movent. Amaguem els glutis, el tornem a treure. Amaguem els glutis, el tornem a treure. Vull que pensis en activar el sòl pèlvic. Quan recullo activo el sòl pèlvic, me l'emporto en l'aire, tornes al lloc. Tanco isquions, com si volgués tacar la meva zona anal, deixo al lloc. L'acompanyo també amb la part del davant, amb la zona vaginal, i quan deixo al darrere, simplement deixo que tot torni al seu lloc. En cap moment estem empenyent cap a l'exterior. Recollim, activem, com si volguéssim unir els nostres isquions, deixem que tornin els isquions al seu lloc. Els isquions són aquesta part inferior dels ilions, d'aquests ossos de la pelvis, de la cadera. Una més. Molt bé. Segueixo amb aquesta posició de quadrupèdia. Anirem a allargar, fixa't-hi, el teu braç dret amb la teva cama esquerra. Allarguem braç i cama alhora. Intento col·locar el meu braç i la meva cama en línia amb el meu tronc. I el meu melic que no caigui la panxa. Intento recollir-la. I torno al centre. Arrossego la mà i el peu pel terra i quan jo no puc tocar més el terra, allargo el davant i el darrere. I torno a arrossegar pel terra. Recordeu sempre, ens estirem des de l'articulació més proximal, des d'aquí dalt de tota l'espatlla, com si ens volguéssim treure el braç lúmer del seu lloc, el fèmur del seu lloc. Una més dreta, esquerra. I anirem arrodonint darrere, descansem aquí un segon. Torno a l'aire. Avançarem les mans una miqueta més al davant.
estigui el canell una miqueta més avançat de la teva espatlla. Tornarem a obrir, agafarem aire i quan deixarem anar l'aire vull que aquest braç passi per sota d'aquest forat que et queda. Passaràs per sota la teva mà, la teva cara també. És com si em volgués ficar sota. M'emporto l'espatlla a buscar el terra. I torno dalt. Agafo aire. El deixo anar. I agafo aire, obro. I el deixo anar, tanco. I agafem aire, obrim. Deixem l'aire tancat. Recolza't al terra. Aire aquí dalt quan obres, em deixes anar l'aire, cintura estreta, recull una miqueta el sòl pèlvic si pots, recull una miqueta, més complicat amb aquesta posició, intenta recollir-lo. Ahí està. Per un segon, allargo, fixa't-hi, anirem a allargar el braç, sí? I la cama que tens aquí més a prop meu. I allargarem, poquet a poquet. Arrosseguem un braç pel terra, una cama pel terra. Vull que intentis allargar. Tornarem a poquet en lloc. Vull que et fixis una miqueta en que les teves espatlles i les teves crestes han de seguir mantenint aquest rectangle dibuixat al terra. No em puc aixecar, no puc venir aquí, sinó que he d'intentar fer-ho mantenint l'alçada. I a poquet allarguem. Aquest ja és més complicat, se'ns complica el tema força. Aguanta. Més. La darrera. I des d'aquí vull que et giris, col·loca el peu una miqueta al darrere, vull que et giris, te'n vagis a dalt, aguanta la posició, fort, ben clavat, el melic ben enfonsat, allarga la cama, m'estira la cama, m'estira el braç. No em caiguis. Oberta, gran, alta. Aguanta la posició. I afluixes. No cal que et giris de costat. Jo em giro perquè em vegis. I anirem a obrir el braç a l'altre costat. Passarem per sota, ho recordes? Busquem aquesta rotació. Obrim una miqueta, obrim el pit, desenganxem i passem per sota. Agafo aire, obro, pensa en girar el tronc, pensa en la cintura, sobretot en la cintura, no tant en portar l'espatlla enrere, sinó en la cintura, passo per sota, agafo aire, passem per sota, inspira gran, allarga. Fixa-t'hi en que el teu glutis no se'n vagi endavant i endarrere, Intenta mantenir-lo fixat una miqueta. Dues més. Agafa aire, obre. Deixa anar, girem. Aire, obre.
pararem al centre. Torno a buscar la quadrupèdia, anirem a allargar el braç i la cama del mateix costat. Sí? Del mateix costat. Recordeu, molt més complicat, espatlles i crestes a la mateixa distància del terra, les dues, i a poquet allarguem. Xoc. Allarguem. I torno. Bé, fixa't. Allarga. Dos. Recorda, les crestes, les espatlles que no se t'obrin, que es mantinguin a baix. Dos més. Una vegada més, l'última. I descanso amb mans a baix. Deixes descanses. Anem a pujar-lo, allarga'l. Treu el peu una miqueta enfora, obre, creixes. Allarga, creixo amunt, creix el meu cap cap allà, creix el meu peu cap a l'exterior. Són 3 factors. A poquet afluixo. Torno a col·locar, anem a amagar. Trec el culet enfora, trec el pit enfora, m'arrodoneixo, busco amagar-me. El meu pit va buscar el meu pubis, el meu pubis el meu pit. Tanco els isquions. Inspiro, agafo aire, obro, el deixem anar. Agafem aire, obrim, el deixem anar. Obrim. Vegada més. I a poquet deixem caure els nostres genolls, el nostre cos. Molt bé. Fixa-t'hi. Tens les mans aquí col·locades al terra, els colzes col·locats al terra. I a poquet el que farem és mantenir-nos a dalt. Ens mantindrem en posició, a poquet, queda't aquí. Aguantes la posició, i torno a baixar. I te'n vas amunt, mantén aquí la posició, pensa en allargar, els meus dits se'n van cap al darrere, aquest fil al cap que m'estira en l'aire, les espatlles endarrere, pit a fora. Mantenim la posició entre 3 i 6 segons i baixes, obres els colzes si ho necessites. I última vegada, us quedeu aquí isomètricament, sense moviment, mantenint la posició. Sempre aquests de 3 a 6 segons, més 6 que 3, si és possible. I reculls, t'aniràs al darrere, queda't al darrere, busca una posició còmoda, vull que t'hi quedis, i ja ho tenim.